Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bona tarda a tothom. Anem a iniciar la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Roquetes, número 13/2012, d'avui, dimarts 30 d'octubre. El primer punt de l'ordre del dia, aprovar si procedeix l'esborrany de l'acte anterior. Si hi ha alguna qüestió sobre l'acte, no n'hi ha cap, per tant s'aprova. Segon punt de l'ordre del dia i l'àrea de cultura, aprovar si procedeix denominació dels carrers ubicats a l'urbanització Els Pilans. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment la denominació dels carrers de la urbanització Els Pilans detallats en expedient. Segon, sotmetre a un termini d'informació pública de 20 dies mitjançant edicte al BOP i al tauler d'edictes municipals a l'efecte que qualsevol persona interessada pugui presentar les observacions o els suggeriments que consideri convenients, fent-se constar que si transcorregut aquest període de temps no s'ha formulat cap observació o suggeriment, aquest acord inicial quedarà aprovat definitivament sense necessitat de nova aprovació en forma expressa. Tercer, facultar l'alcalde perquè signi tots els documents que siguin necessaris per a l'efectivitat dels presents acords. Quart, incorporar aquesta documentació als plànols del Pla General de Roquetes i d'altres arxius municipals afectats per aquest acord. Cinquè, comunicar aquest acord als representants dels veïns de la urbanització Els Pilans, al Centre de Gestió Cadastral, a l'INE i a l'Oficina de Correus. Té la paraula el responsable de l'àrea, senyor Oller. Gràcies. Bé, només a títol aclaratiu, dir que els dos noms de carrers faran referència a plantes silvestres d'aquí, de la falda del port i de la plana de Roquetes, la plana de secà. I bé, res més. En aquest cas també dir que tots els dos carrers tindran este nomenclàtor de plantes, ja que és una unitat residencial i per tant se considera que tinguen un mateix nomenclàtor de nom de carrers. Res més, gràcies. Si hi ha alguna paraula, té la paraula la portaveu del grup socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors, bona tarda a tothom. Simplement per manifestar la nostra intenció de vot en aquest punt. Votarem a favor, em sembla que és una millora per als veïns que viuen a la urbanització Els Pilans. Només demanar-los també que una vegada posat el nom dels carrers als carrers principals d'aquella urbanització féssim també tots els tràmits necessaris per a que els serveis de correus puguen arribar en aquella zona i instar a l'administració corresponent que faci les gestions oportunes. Moltes gràcies. Molt bé, així ho diu també l'últim punt de l'acord que prendrem avui, que es comunicarà aquest acord al representant dels veïns de l'urbanització, al Centre de Gestió Cadastral, a l'INE i a l'Oficina de Correus. Passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, de l'àrea qualitat de vida. Aprovar si procedeix el Pla Local de Política de Dones Roquetes 2012-2014. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment el Pla Local de Política de Dones de Roquetes 2012-2014. Segon, sotmetre informació pública a l'expedient per un termini de 30 dies a efectes de la presentació d'al·legacions i suggeriments. En cas que no se'n presentin, s'entendrà aprovat definitivament. Tercer, publicar l'anunci d'informació pública corresponent al BOP i al DOC i disposar-ne l'exposició al tauler d'edictes de l'Ajuntament. Quart, notificar aquest acord a l'Institut Català de la Dona als efectes de llur coneixement. Té la paraula la regidora responsable de l'àrea. Gràcies, bona tarda a tothom. Aquest punt es tracta de l'aprovació del Pla Local de Política de Dones 2012-2014 elaborat durant aquest any per les tècniques i la regidoria de qualitat de vida de l'Ajuntament de Roquetes. Després de 4 anys de la presentació del Pla de Política de Dones 2009-2011, s'ha volgut redissenyar el pla local, tot mantenint les actuacions que es consideren bàsiques, incorporant una nova dimensió que posin a les dones en el punt de mira de les polítiques socials municipals. De les hores ençà, la realitat ha canviat molt, sobretot a nivell econòmic. La situació financera actual ha suposat un canvi brusc en el perfil laboral de les dones de Roquetes. La taxa d'atur s'ha vist incrementada substancialment, sobretot en el darrer any. Són moltes les dones que han vist frustrades les seves expectatives laborals i personals. Això no ha afectat només a la seva economia, sinó que també ha suposat un retrocés en els avenços i avantatges aconseguit fins aleshores. Ara més que mai creiem que és del tot necessari l'elaboració d'un nou pla on es vegin reflectides les necessitats actuals. D'altra banda, tan canviats com la pròpia realitat.
i aprofundir en les actuacions a realitzar per tal d'avançar en l'assoliment de la plena igualtat entre homes i dones en tots els àmbits de la nostra societat. Els plans de polítiques de dones són una eina molt efectiva posada a disposició de les institucions públiques per dur a terme la transformació i erradicació de les problemàtiques derivades de la desigualtat i la discriminació per raó de gènere. Cal destacar que tots els avantatges aconseguits fins ara, les dones no gaudeixen encara de la igualtat ni del reconeixement social, polític i econòmic desitjat. Les polítiques a favor de la igualtat d'oportunitats parteixen d'un compromís polític i d'una necessitat evident, perquè les lleis per si soles no són suficients per afrontar les desigualtats. És evident que de la igualtat legal a la real hi ha un gran tram per recórrer, ja que la cultura de rols home i dona està encara molt arrelada. Per tant, els plans de polítiques de dones han de ser uns plans transversals que es dirigeixen a tota la població, dones i homes, amb actuacions orientades a fer tots dos protagonistes dels canvis. Perquè no solament les dones són les destinatàries d'aquest pla i les accions i actuacions incloses en ell, sinó tota la població. I els resultats que se'n puguen derivar han de beneficiar a tot el conjunt de la societat. Aquest pla Polítiques de Dones 2012-2014 de l'Ajuntament de Roquetes és el resultat d'un procés de consulta i participació conjunta, tant a nivell polític com a nivell ciutadà i d'entitats. Fruit d'aquest estudi, se n'ha pogut extreure les inquietuds i mancances del nostre municipi, mitjançant enquestes i opinions des de sectors molt diversos. Per elaborar-lo, s'ha pres com a referència el Pla de Política de Dones de l'Institut Català de les Dones i els eixos estratègics en ell inclosos, per una banda, i per l'altra, hem recollit les necessitats i interessos de les dones de Roquetes. D'aquesta manera, volem respondre a l'evolució de la realitat social de les dones roqueteres i als reptes que tenen plantejats per al seu futur. Aquest pla pretén ser una eina viva i, per tant, el seu contingut s'haurà d'anar adaptant i actualitzant als canvis que es puguen produir en les diverses situacions conjunturals i estructurals. Som conscients de la situació actual, tant en l'economia de la nostra població com en les altres institucions i el resta del nostre entorn. Amb tot i això, des de l'Ajuntament de Roquetes estem convençuts que amb esforç i compromís s'assoliran tots els objectius fixats en aquest pla. Moltes gràcies. Si alguna... Té la paraula el portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes votarà a favor en aquest punt perquè és un punt i és un pla local de política de dones molt ben fet, creiem, molt ben redactat, i tot això és beneficiós i efectiu de cara a les dones de la nostra ciutat. Res més, gràcies. Alguna paraula més? Senyor Fernández, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres en aquest punt optarem per abstindre-nos en la votació, tot i que a la comissió informativa vam dir que votaríem a favor, però després en reunions que hem tingut els membres del nostre equip i durant aquests dies hem mirat més a fons el pla i hi ha alguns punts dins del mateix pla que ens fan abstindre-nos en la votació. Entre d'altres, alguns dels punts és els ajuts i subvencions que contemplen a les dones migrades. Tampoc no em sembla massa correcte que es basi el pla en una enquesta feta només a 44 persones. Creiem que és insuficient, és un 0,5% només de la població. Llavors també voldríem que es tingués en compte que dins del mateix pla s'està donant molta atenció al que és les entitats de migrants, les dones migrades. Concretament també hi ha un projecte aquí de la Biblioteca Municipal de Roquetes i la dona marroquina. Tots sabem aquesta cultura com està tractant a les dones, creiem que incompleixen bona part de tot el que és el que aquí es tracta sobre violència de gènere, que no és només el maltractament físic. Voldríem també que es tingués en compte dades en quant a denúncies que han presentat les dones, que alguna vegada ja hem parlat del tema, que un 64% les han presentat dones espanyoles, dic un 36% han sigut dones estrangeres, que a una dona estrangera per presentar denúncia se li concedeix el permís de residència i de treball. Això són dades extretes de l'Observatori contra la Violència de Gènere del Consell General del Poder Judicial. També voldria afegir que és molt important tindre en compte i tindre una mica de serietat a l'hora de fer denúncies per part de les dones, i aquí no estem afavorint en cap cas a l'home maltractador, sinó que estem totalment en contra, però em refereixo a denúncies que poden ser falses. Ho dic pel motiu que hi ha moltes persones que han sigut denunciades i han sigut absoltes. Concretament estem parlant d'un 31,8% de denúncies que s'han donat com a gairebé falses, que han absolt a l'acusat,
i s'hauria de tindre una mica més en compte també a l'home i potser s'hauria de crear un pla per ajudar els homes que també són maltractats, perquè creiem que també els hem de tindre en compte, i sobretot en temes com és la custòdia compartida, en què aquí estem buscant una igualtat d'home i dona, i en temes com la custòdia compartida, que aquí vostès van votar en contra i nosaltres vam portar-la aquí mitjançant una associació que volia defensar la custòdia compartida, i si volem igualtat ha de ser igualtat per a tots, però no obstant dir que el treball és extens, el treball que ha fet la regidora d'aquí de qualitat de vida, que ens agrada, però per aquests punts que he comentat no podem votar a favor i simplement ens abstindrem. Gràcies. Una paraula més. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. En primer lloc, agrair públicament el treball del personal d'aquest Ajuntament que ha elaborat el Pla Local de Polítiques de Dones per al període 2012-2014 i en segon lloc constatar que en l'apartat de diagnosi hem pogut veure que moltes de les problemàtiques i les casuístiques de les dones de Roquetes es corresponen plenament a les últimes dades publicades a Catalunya en quant a aquests mateixos paràmetres, salvant, òbviament, l'àrea metropolitana de Barcelona, que per volum de població i recursos allí existents en són unes altres. Dins d'aquesta diagnosi ens agradaria destacar que allò que condiciona més a les dones roqueteres són les càrregues familiars i les principals problemàtiques que es manifesten i es detecten són la manca d'una llar d'infants, residències de la tercera edat i la falta de formació reconeguda per tal de millorar el seu accés al mercat laboral i les possibilitats d'inserció al mercat de treball. Per tant, més enllà de les voluntats presentades en aquest pla i de les actuacions que es puguen arribar a fer i que ens semblen correctes les que el pla es detallen, creiem que cal que tots els ciutadans i les ciutadanes de Roquetes i de tots els territoris de Catalunya puguem continuar lluitant per una societat més justa i equitativa on no hi hagi desigualtats de cap tipus i menys encara sobre qüestions de gènere. Per tant, el nostre vot sobre aquest punt del Pla de Polítiques de Dones de Roquetes per als períodes 2012-2014, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Sí, més que res, per explicar quin és el nostre vot, que el serà positiu, com no pot ser d'altra manera. Pensem que és un treball extens i que és un pla que beneficia les dones i a més pensem que és positiu perquè és un pla de política de dones. I aquí no parla ni de dones d'una religió o d'una altra, o d'un color de pell o d'un altre. Parla de dones, per tant, per simple fet de parlar de dones, de totes les dones, considerem que és positiu, per això l'aprovarem. Moltes gràcies. Té la paraula la regidora responsable de l'àrea. Bé, només és per agrair a la resta de grups el treball, el seu vot favorable i agrair sobretot el treball que han fet les tècniques d'aquest Ajuntament. I en quant a l'abstenció del senyor Fernández de Plataforma per Catalunya, vull dir-li que tots aquells temes que vostè ha tret aquí, que tenia els punts que no li agradaven, des del dia 20 de setembre vostè té el Pla de Política de Dones al seu abast, l'ha pogut consultar, inclús hem tingut una comissió després, en podien aportar les seves idees i els que no estaven d'acord en aquell pla. En quant als eixos, vostè ha vist que el Pla de Política de Dones és extens, hi ha 6 eixos en els quals basem, basats en el Pla de Política de Dones de la Generalitat de Catalunya, i només hi ha un en intervenció integral de la violència masclista. Vostè ha basat tota la seva abstenció en 2 punts, en les dones immigrades, les dones migrades o nouvingudes a Roquetes, ara per ara, si estan aquí, viuen aquí, compren aquí, vestixen aquí, porten els xiquets als col·legis aquí i van a la biblioteca aquí, són dones de Roquetes, per tant estan incloses en aquest pla. I en quant a la violència de gènere, que és el seu segon argument, el dia 25 de novembre se celebra el Dia de la Violència de Gènere, tindrà l'oportunitat de celebrar-lo, no celebrar-lo, vindre als actes, no vindre i fer les seues denúncies corresponents. Crec que en aquest moment no era el moment de posar-nos a estudiar la violència de gènere en aquell punt. Només és un punt dels 6 plans estratègics. Gràcies. Bé, passem a votació la proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova la proposta amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, Partit Popular i l'abstenció de Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia i de l'àrea d'obres públiques i serveis.
Aprovar la ratificació, si procedeix, del decret d'alcaldia número 539/2012 referent a denunciar el conveni marc subscrit entre l'Ajuntament de Roquetes i les mercantils Gas Natural Distribució, Gas Natural Comercialitzadora i Gas Natural Serveis i Gas Natural SUR. Vistos els antecedents, proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, ratificar la resolució número 539/2012 de 28 de setembre de 2012 en tot el seu contingut i abast referent a denunciar el conveni marc subscrit entre l'Ajuntament de Roquetes i Gas Natural sobre la gestió i liquidació de tributs municipals. Segon, facultar l'alcalde perquè signi quants documents siguin precisos per a l'execució d'aquesta resolució. Tercer, notificar aquesta resolució a les mercantils Gas Natural Distribució, Gas Natural Comercializadora, Gas Natural Servicios i Gas Natural Sur i en el seu nom i representació al senyor Baltasar Gómez Febrel, al Departament d'Obres Públiques i Serveis de l'Ajuntament i al Departament d'Intervenció als efectes oportuns. Té la paraula el responsable de l'àrea, senyor Gerard Gas. Gràcies, senyor alcalde. Només per explicar una mica el punt de l'ordre del dia d'obres públiques. No és un punt que tingui cap complicació de res del món, sinó que és un conveni que es va firmar al seu dia, el 23 de febrer de 2010. Era un conveni en totes les empreses vinculades a gas natural pel tema dels permisos d'obres. És un conveni que tenia una duració de 3 anys, 2010, 2011 i 2012, i que qualsevol de les parts podia denunciar. Quan parlo de denunciar és avisar que no vol continuar amb el mencionat conveni en 3 mesos d'antelació. Per tant, el que fem ara és, com falten 3 mesos per vèncer, que és el desembre del 2012, diem que en aquest conveni no volem continuar i que possiblement ne farem un altre, però ara de moment en continuar en aquest conveni com a Ajuntament no mos convé. Gràcies. Si hi ha alguna paraula? Cap paraula, per tant passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, ja de l'àrea de governació. Aprovar, si procedeix, moció de suport a la resolució del Parlament de Catalunya per l'exercici del dret a l'autodeterminació. Vistos els antecedents, proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, donar ple suport a la resolució del Parlament de Catalunya aprovada el 27 de setembre de 2012 sobre el dret a decidir lliurement i democràtica el futur de Catalunya i la necessitat d'una consulta al poble català. Segon, enviar aquesta moció al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Congrés de Diputats i al Govern espanyol. Bé, passarem a donar la paraula als diferents grups. De menor a major, senyor Llopis del Partit Popular, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. El nostre grup, el grup municipal del Partit Popular Català, creu que la moció que presenta Esquerra Republicana i CiU no és la correcta ni la més adequada per traure Catalunya, els catalans i les catalanes, de la crisi que està patint Catalunya i Espanya. La llei està per a fer-la complir i el que s'ha de fer complir la llei i ningú es pot saltar la llei per la torera, sigui el president de la Generalitat o sigui qui sigui. La llei s'ha de complir, per això se va votar a favor la Constitució espanyola l'any 1978 i es va dir que Espanya és indivisible. Això queda clar i primer que res se tindria que canviar la Constitució espanyola. Això està clar, està escrit. Em sembla que van votar tots els grups polítics d'aquella època, menys l'Aliança Popular, que ara és Partit Popular, que es va abstindre, em sembla. O sigui que tots els altres grups representats aquí van votar a favor, menys Plataforma, que no estava. El nostre grup municipal del Partit Popular Català voldria fer una aclaració que els únics que volen dividir Espanya, Catalunya dels espanyols, són vostès, els senyors de CiU, els senyors d'Esquerra Republicana. Nosaltres aquí a les Terres de l'Ebre sempre hem sigut una gent solidària, una gent amable, una gent bona, una gent que hem parlat sempre el català, hem tingut les nostres costums i no ens havíem ficat mai en camises d'11 vares com ara ens estem ficant. Aquí a Catalunya sempre hem sigut catalans, però sempre hem tingut, entre comilles, les sobres que no hem volgut a Barcelona, a Tarragona, a Girona, sempre hem sigut catalans de tercera regional, de primera divisió per a pagar, però de tercera regional sempre per a pagar. Això que quedi clar. No es tracta de dividir els catalans i les catalanes, ara es tracta de treure
este país, sigui Espanya, sigui Catalunya, de la crisi econòmica que està patint, crear llocs de treball, que és el que la gent necessita avui, més que ficar les estelades pels balcons o pintar les parets, etc. Hem de crear llocs de treball i que la gent pugui comprar i anar al supermercat i omplir els carros. Això és el que més importa als catalans i a les catalanes. Després voldria dir que a veure els senyors que han presentat ara les eleccions anticipades, el president Mas, és molt hàbil, és molt astut, ne sap molt. Ara tenia un munt de coses que li venien damunt, unes coses que no les nombraré, però que tots els catalans i les catalanes sabem que li venien damunt, li venien uns pressupostos de la Generalitat que no podia aprovar perquè els grups polítics no li donaven suport, li venien uns afers que no cal nombrar, però que suposo que ja sortirà tot això, i clar, ha sigut molt hàbil i muntem unes eleccions autonòmiques anticipades i així tapem els ulls a la gent i la gent, per dir-ho així, no se n'en recordarà de que està patint, de que no pot pagar les hipoteques, de que no pot anar a comprar i de que els estan prenent tot. La Unió Europea, em sembla que ho he llegit avui a la premsa, ho ha confirmat per escrit que de cap manera acceptaria a Catalunya com una nació fora d'Espanya. Això que quedi clar, no la inclouria dins dels 27 països que formen part de la Unió Europea. Tot això vol dir que no es podrien pagar les pensions als nostres jubilats, que no es podrien pagar les prestacions als nostres aturats, que no es podrien pagar les subvencions als nostres pagesos, que no es podrien pagar els nostres funcionaris estatals. I tot això comportaria que atrasaríem 20 anys atrás. Ara no és el moment, ni toca, crec que tot això de separar els catalans i enfrontar els catalans i els espanyols, perquè, torno a dir, nosaltres, el grup polític municipal del Partit Popular i del Partit Popular de Roquetes, som catalans, som espanyols, i dient això podem anar a tot arreu i en la cara ben alta. I dient això no vol dir que no defensem tant Catalunya o més com els que volen ser independents, independentistes, nacionalistes. Jo, com m'he dit sempre, tinc amics que són republicans, tinc amics que són independents, els tinc i els continuaré tenint. Estem en democràcia i cada un pot pensar lliurement i fer el que vulgui, sempre en correcció i sense fer mal a ningú. El nostre partit, el Partit Popular, vol, és i se sent català i espanyol i sempre defensarà als catalans i a les catalanes. Defensarà la seva cultura, les seues tradicions, la seva llengua, tot el que afecti a Catalunya. Som catalans a muerte. I vull dir que som collonuts i som els millors, però no voldríem mai separar-nos del reste d'Espanya. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes votarà en contra de la moció presentada per Esquerra Republicana i CiU. Visca Catalunya i visca Espanya. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, primer que tot, vull dir que votem en contra d'aquesta proposta, que per nosaltres simplement és una cortina de fum dels seus partits per interessos propis. Però explicaré una mica el nostre posicionament, tot i que és perdre per a mi una mica el temps en coses que haurien d'estar ara mateix en segon o tercer terme. Tenint el panorama que tenim, quasi un de cada 4 catalans estan a l'atur, la crisi, famílies desnonades diàriament que es queden al carrer, inseguretat ciutadana, immigració, corrupció política, que ara queda tot tapat per aquesta cortina de fum que els seus partits han creat i sembla que no es parla ja ni de retallades en sanitat, en educació, les retallades laborals, amb una reforma laboral que aquí en cert el Convergència i Unió hi va donar suport. I votant en contra d'aquesta proposta, per a nosaltres no és ser ni millor ni pitjor català. Simplement és que a nosaltres no ens enganyen en cortines de fum, perquè ja hem demostrat nosaltres en moltes ocasions que a diferència de vostès, si ens estimem Catalunya, la seva llengua, la seva gent i la seva identitat. Nosaltres si sortim al carrer a dir que no volem que altres cultures contràries a la nostra ens vulguin imposar la seva, deixant de fer coses que sempre havíem fet a casa nostra, per no ofendre'ls, adaptant els menús escolars, llevant els nostres símbols religiosos, adaptant l'escola, fins i tot promocionar llengües que no són el català, posant intèrprets i fent classes a algunes escoles. Estimar un territori es demostra en fets,
no en paraules i cortines de fum. Estimar la gent del territori es demostra en defensar-la fins on faci falta, dins la llei. Sigui o no políticament correcte, defensant la identitat pròpia del poble català. Nosaltres sí volem que Catalunya tingui més recursos, tots els que puguem assolir, lluitar per aconseguir un millor finançament, més just per a nosaltres, més favorable, però això no passa per la separació amb Espanya, per sentiment i perquè no creiem que ens fos tan beneficiari com vostès volen pintar-ho. A veure, i este és un tema que ja fa pudor, que ara un grup polític, que encara li queden més de 2 anys per poder fer coses i demostrar tot el que va dir en campanya, tira la tovallola, simplement és lamentable. Un engany als seus votants i un engany a la població en general. Si el motiu és per la manifestació de l'11 de setembre, si realment el seu motiu és per això que vostès presenten avui aquí, tenien encara més de 2 anys per davant per a poder fer-ho. I si és veritat que ho volen, ha tingut aquest partit, Convergència i Unió, molts altres mandats aquí a Catalunya per a poder fer-ho, o no? I no ho van fer. I l'altre grup que signa aquí la proposta, Esquerra Republicana, se'ls veu el plomero. Quan els han interessat s'han unit en un tripartit per interès. I de demanar això que avui porten aquí, res de res. Primer, l'interès propi que el dels votants que representen, i jo d'ells no els votaria mai més. Quan van tenir l'oportunitat de formar part del govern de la Generalitat, no van fer res al respecte del que diríem és la seva bandera electoral, la independència. Ni se'n parlava, no van promoure cap tipus de manifestació. Per cert, si tan independentistes són vostès, si tant els desagrada Espanya, no sé què fan vostès al Congrés de Madrid. Bueno, sí, rebre calés, que al fin i al cap és el que els interessa. Com ja han demostrat, aquí mateix, a l'Ajuntament de Roquetes, el primer plenari en la seva nova legislatura, a pujar-se les seves retribucions i després a pujar impostos i retallar, el mateix que fan els seus partits. Estan ben ensenyats. També podríem començar a explicar, com ha dit també el senyor Llopis, que hi ha en el que són les cortines de fum per tapar notícies que tothom podem consultar. Només cal mirar notícies que diuen que és la comunitat més endeutada a Catalunya, que el govern de CiU s'endeuta més que el tripartit. Llavors ens venen notícies ja de lo que parlem de lo que és temes de corrupció, que aquí són els jutges els que han de dictaminar, però hi ha notícies que han sortit com ara El País, on diu que la policia veu acreditada la financiació irregular de Convergència, i després, quin encert, resulta que l'altre partit que aquí presenta la proposta, Esquerra Republicana, agafen i quan hi ha una reunió urgent de la Junta de Portaveus del Parlament de Catalunya són els que voten i salven el senyor Mas de tenir que donar explicacions de totes aquestes coses que tots coneixem. Quin encert que les passades eleccions autonòmiques, d'ara fa un parell d'anys, Esquerra Republicana van passar gairebé a tenir la meitat dels vots, és a dir, van passar de 21 diputats concretament a 10. I això per a un partit com el de vostès representa un trasbals econòmic molt gran, perquè tots sabem que estar presents al Parlament, per cada parlamentari, el partit rep una assignació. I això representa un trasbals. Sembla, no ho podem afirmar, són suposicions, pareix com si sigui un favor per un altre. De dir, vostès mos tapen ara a nosaltres i nosaltres donem suport en fer manifestacions per la independència i en avançar unes eleccions perquè vostès puguen remuntar el seu electorat i poder tornar a aconseguir més diputats i de pas els altres, Convergència i Unió, puguen allargar més el seu mandat, perquè ara, com bé ha dit el senyor Llopis, vindran els pressupostos, vindran més retallades, perdrien més votants, però de moment s'asseguren, a partir d'ara que només els quedaven 2 anys i probablement haguessin tingut una davallada important de vots, ara s'asseguren 4 anys més. Jo penso que tenien 2 anys per davant, si realment el que ara vostès proposen aquí ho volien fer, realment, per sentiment, per a poder-ho fer, i no ho han fet. I faltarà veure els pròxims 4 anys si ho faran o no ho faran. Moltes gràcies. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Bé, avui en aquesta moció sobre el dret a decidir tenim l'oportunitat de mostrar quina és la voluntat del grup municipal dels socialistes a Roquetes. Creiem, si no hem llegit malament, que aquesta moció és sobre el dret a decidir. Abans, però, d'entrar plenament en el debat de la moció, ens agradaria esmenar el que creiem que és una errada material de transcripció. Podem llegir que el títol d'aquesta moció diu Moció de suport a la resolució del Parlament de Catalunya per l'exercici del dret a l'autodeterminació, quan en realitat fa referència a uns acords que es van prendre al Parlament de Catalunya. En el primer punt
aquests acords són exactament iguals i parla sobre el dret a decidir. Per tant, una vegada fet aquest aclariment i entrant ja en el tema que ens ocupa, manifestem el nostre convenciment que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya hauran de decidir lliurement sobre qualsevol proposta de canvi substancial de les relacions entre Catalunya i Espanya i ens comprometem a promoure les reformes necessàries per tal que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya puguen exercir lliurement el seu dret a decidir a través d'un referèndum acordat en un marc dins de la legalitat. Per tant, nosaltres entenem que aquesta moció, si no hem llegit malament, el seu contingut parla explícitament sobre això que acabem d'anomenar, el dret a decidir dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Per tant, ens sembla una cosa bàsica i fonamental i el nostre vot al respecte serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tindrà la paraula els dos membres de l'equip de govern. Primer tindrà la paraula el senyor Gerard Gas, de Convergència i Unió. Gràcies, senyor alcalde. Bé, la veritat és que aquí el que presentem és una resolució pel dret dels catalans a decidir. El lògic seria que cada un se posicionés d'acord amb les seves idees, però el que passa és que no puc deixar passar que aquí s'han fet manifestacions que jo crec que no són verdaderes i a més no són de rebut. En quant al que ha dit el Partit Popular, que la llei està per fer-la complir, sí, vostè té tota la raó, la llei està per fer-la complir, però totes les lleis. O és que la disposició addicional tercera de l'Estatut no és una llei, que la inversió del 16% del PIB en obres i infraestructures a Catalunya no és una llei o està contemplat per una llei? Que els prop de 2.000 milions que l'Estat central deu al govern de Catalunya no està reconegut per llei? O és que les lleis, la llei que vostès practiquen diu ser la llei de l'embut, l'ampli per a nosaltres i l'estret per als altres? Per tant, si la llei s'ha de complir tothom. Perquè si avui estem al lloc que estem, possiblement és perquè vostès han sigut els primers de saltar-se la llei. I ha arribat un moment que el poble de Catalunya ha dit que ja n'hi ha prou, que vol altres coses. La Constitució. La Constitució pensem que no pot ser mai un mur o una barrera en contra de la voluntat de les persones. Vostès, senyors del Partit Popular, se n'omplen la llei de la Constitució, però per a començar, vostès no la van votar. O més que siguen, no la van votar a favor. Ara sí, com mos convé parapetar-nos detrás de la Constitució és l'ariete. L'ariete per rebentar tot el que els altres no vulguen. Doncs perdona que li diga, però una Constitució així crec que a una majoria de catalans no mos interessa. Mos parla de dividir Espanya. No, escolta, si no volem dividir ningú. Aquí el que volem en aquesta resolució és una cosa tan senzilla com preguntar al poble de Catalunya què vol fer. És tan senzill com això. El que sí que jo demano, i suposo que els partits polítics ho tindran en clar el dia que arribéssim en aquest punt, és que la pregunta sigui clara. I si la pregunta és clara i la gent decideix una cosa, en definitiva decidiran les majories, perquè no tingui temor que si la cosa va 50%, 50%, Catalunya no es separarà d'Espanya. A més, no és que ens volguéssim separar nosaltres d'Espanya, és que avui, dins l'Espanya que coneixem, Catalunya no té cabuda. Ens ha parlat que a les Terres de l'Ebre els catalans som o mos tenen, quan suposo que diu parlar de Barcelona, com a tercera regional. Doncs mira, si parlem del seu partit, mos deu tindre com a aficionats. Perquè el corredor del Mediterrani, nanai, que són que mai. Després ja parlarà vostè, tranquil.
del corredor del Mediterrani n'anai que són camai. De l'A7 a la Jana s'acaba i Hospitalet torna a començar. Per tant, ni 5 cèntims. O sigui, el lema de vostè és aquell refran que aquí es diu: de tant que et vull, te trac un ull. Cal que mos estimen tant. Cal que mos estimen tant. En que mos estimen menys, ja mos conformem. Eleccions anticipades. Doncs mira, Convergència ha fet una cosa que vostès, parlant en plata, no han tingut collons de fer. Perquè nosaltres ens vam presentar a unes eleccions en un punt bàsic al programa electoral que parlava del concert econòmic. I el govern que vostè representa va anar a Madrid i no va tindre ni el decoro de dir: escolta, ara no pot ser, però d'aquí 6, d'aquí 7, d'aquí 8, ne parlarem. M'entén? Ni això, no va tindre el decoro. Per tant, estem al puesto que estem perquè vostès ens han rebatut la porta als nassos així de clar i català. Entén? I per cert, hem tingut la valentia de presentar unes eleccions anticipades perquè el punt primordial del nostre programa electoral, que era el concert econòmic, com no el podem treure endavant, diem, com el poble de Catalunya a més se manifesta de que el concert econòmic ja no va, per tant el que han de fer cas és al poble, cosa que vostès se presenten en un programa electoral que se'l passen a la torera, se'l salten a la torera, diuen tot el contrari del que van prometre i es queden més amples que llargs. Mira la diferència entre vostès i nosaltres. N'hi ha de diferència, El tema de la de la Unió Europea. Jo penso que este és un tema d'aquells de vísteme despacio que llevo prisa, entén? Al final de la correguda ja veurem el que passa. Perquè, claro, jo ja ho entenc, si vostès pressionen a la comissària de la Comissió Europea, aquella dona, per traure's el tema de damunt, doncs diu que, tal com està la legislació avui en dia, que això no és possible, però que de tots modos no es pronunciaran oficialment fins que algú de les dues bandes ho demana tal com s'ha de demanar. Un altre tema greu. Vostè mos parla, fan la política de la temor. La temor. Els pensionistes no cobraran la pensió. Vostès diuen ser els que fan el milagre. Jo pensava que això del milagre de los panes i los peces s'havia acabat, però veig que no, que vostès segueixen en el tema del milagre dels panes i los peces. A mi hi ha coses que no em quadren. I no soc economista, però només comptant els dits hi ha coses que no em quadren. O sigui que resulta que Catalunya no podrà pagar les pensions i el resto d'Espanya sí. Catalunya té un 23% d'atur, Andalusia un 36%. Estos sí que podran pagar les pensions. Extremadura me penso que un 39%. Estos podran pagar les pensions. Si és Melilla, 40 i pico. Estos podran pagar les pensions i nosaltres no les podem pagar. Aquí hi ha alguna cosa que no quadra, però així de clar i català. Hi ha alguna cosa que no quadra. I si vostè em parla del fondo de pensions, doncs suposo que el fondo de pensions, la part alíquota que toca l'han degut pagar els catalans, per tant, això mos diu tocar, o no? No ho sé, vostès s'agarraran el sac, estiraran el cordell i tot el que hi ha dit per nosaltres. I tant, doncs sí, quan arriba el moment ja en parlarem, m'entén? En quan vostè recalca sempre als plenos el Partit Popular Català, perquè això fa 4 o 5 mesos van arribar a Barcelona i van dir cuidadín, ressalteu el tema del Partit Popular Català. Mira, saps com vostès seran el Partit Popular Català de veritat? El dia que Catalunya sigui independent, si és que ho arriba a ser mai. Llavors sí que seran el Partit Popular Català, perquè ara són una sucursal del Partit Popular de Madrid. M'entén? Després ens ha dit que vostès són amics en tothom, que no es volen barallar amb ningú, nosaltres tampoc. I a més, si vostè escolta les declaracions, s'està parlant que inclús el castellà serà idioma cooficial. Escolta, és que nosaltres no mos volem barallar amb ningú, volem arribar a acords.
Si podem arribar a acords, arribarem a acords. I si no, el poble de Catalunya, soberanament, decidirà que això és el que diu la moció aquesta d'aquí. Bé, en quant a vostè, ja he acabat més o menys. Potser m'he deixat alguna cosa, però clar, tampoc no puc contestar-les totes perquè si no això se faria etern. En quant al senyor Fernández, de Plataforma per Catalunya, ens parla de l'atur de Catalunya, que estem al 23%. Vostè s'ha preguntat mai per què el País Basc i Navarra estan que no arriben al 10? S'ha parat mai a pensar-ho? Doncs és molt fàcil, País Basc i Navarra, els navarros tenen els fueros, que ja els van tindre en el temps de la dictadura, no els ho va tocar ningú, i el País Basc té el concert econòmic. Vol dir que els seus recursos els administren ells i això els serveix per crear polítiques d'ocupació, polítiques d'investigació i desenvolupament. Per tant, només parant-se a pensar en aquestes dues autonomies, què gestionen elles els seus recursos, i es veu que el paro que ells tenen no té res a veure amb el paro que té Catalunya i no en parléssim del paro que té el resto d'Espanya. Ens parla de les retallades. Efectivament, retallades, sí senyor. Però vostè s'ha parat a pensar si és que els números són veritat, que vull entendre que sí. Els 16.000 milions que els catalans ingressen a l'hacienda pública estatal i no tornen, el munt de coses que es podrien fer a Catalunya, independentment de que sapiguéssim gestionar millor o pitjor. Però només els 16.000 milions estos, vostè s'ha parat a pensar quantes coses podríem arreglar. Doncs estaríem parlant de que podríem pagar les farmàcies al dia, que podríem atendre tal com cal la llei de la dependència, en fi, que no ens caldria fer retallades en sanitat, un munt de coses. Ens diu que vostès sí que estimen Catalunya, que nosaltres no els estimem, que aquí han dit els immigrants, que si amunt, perquè clar, aquí sempre estem en el mateix, el tema dels immigrants. Vostè sap que l'any 60 aquí d'immigració n'hi va haver un munt? I possiblement entre ells algun familiar seu? Perquè, clar, Fernández de pals no ho és. M'entén? I vostè se sent català, suposo, i espanyol, i li respecto, no vull discutir això. Però jo aquí ni he vist que ningú se margina perquè parla castellà o perquè pensa una cosa o pensa una altra. Per tant, hem de ser una mica clars i una mica sincers. Després ens ha parlat dels 2 anys d'engany, me'n vaig a les paraules que ja he dit al representant del Partit Popular. Nosaltres, o Convergència i Unió, es va presentar en un programa electoral, torno a repetir, on el punt principal era un concert econòmic. Aquest concert econòmic no s'ha produït, ens van dir que feia una fresca que encantava. A partir d'aquí, el que nosaltres no podem és continuar governant en quan el punt principal del programa electoral que ens van presentar no el podem complir, perquè Madrid ens ha pegat la porta als morros. Per tant, som honrats i diem, fem unes eleccions, i aquestes eleccions, a més, està clar, la gent valorarà les retallades o no valorarà les retallades. Això, el dia 25 per la nit, a partir de les 9 de la nit, ja ho veurem. M'entén? Perquè jo estic convençut que ni el Partit Popular, ni Convergència, ni el Sum Corda, quan governa, és feliç amargant la vida de la gent. Si es prenen mesures és perquè suposo que no se'n poden prendre d'altres. M'entén? Perquè, clar, no mos agrada martiritzar la gent. I aquí el que han fet
és convocar unes eleccions autonòmiques a mitjà de la legislatura perquè ens veiem incapaços de continuar en un programa electoral que no podem portar-lo a la pràctica perquè hem anat a demanar una cosa a Madrid, que era el principal que portàvem al programa electoral i mos ha tancat la porta als morros. I ara torno al Partit Popular. Clar, al Partit Popular això no li agrada. Jo ja ho entenc que no li agrada. Perquè, clar, són, no sé si 10 o 12 diputats, no me'n voldria deixar cap, ni regalar-li cap tampoc. 18, doncs són 18, gràcies per corregir-me. I, clar, vostès en 18 pensaven condicionar la política de 60 i tindrem els peus dels cavalls. Entén? I tindrem els peus dels cavalls. Bueno, tindrem els peus dels cavalls. No, escolta, vostès en 18 tenen la força que tenen. Nosaltres en 60 pico tenim la força que tenim i els altres, els que tenen la força que tenen. Però, clar, el que vostès en 18 no poden pensar és que han de condicionar la política d'un partit que no va treure prou diputats per majoria absoluta, però que té el seu... I clar, això a vostès no els agrada, jo entenc que no els agrada. Però nosaltres hem de fer el que creiem que s'ha de fer. I, en fi, crec que ja he contestat als dos. Per tant, com a grup de Convergència i Unió, estem d'acord perquè, en definitiva, no demanem... Escolta, no volem trencar res, Hi ha alguna cosa més bonic en democràcia. En fi, la democràcia en si mateixa, què és? És preguntar a la gent què vol fer. I a més, quan la gent en una manifestació, que en aquest cas se va produir l'11 de setembre, demana que vol ser alguna més que una comunitat. Per tant, a partir d'aquí, quan toca, el moment que toca, ja es preguntarà al poble de Catalunya què vol ser. I a partir d'aquí el resultat s'haurà de respectar, entenc jo, i si el poble de Catalunya diu que escolta, que nosaltres dins d'Espanya no tenim cabuda i que ja ens han fet grans i volem anar tot sol, doncs jo entenc que s'haurà d'anar tot sol. I jo crec que d'això no ha de tindre temor ningú, no té per què tindre temor ningú. Escolta, ja s'ha parlat de que s'està parlant de que si l'idioma cooficial serà el castellà. Actualment no es margina ningú ni per la seva forma de pensar, almenys nosaltres, n'hi ha que sí, n'hi ha que sí, entre ells vostès, segons la forma de pensar, la seva religió, el seu mode de vestir, el seu mode de parlar. No, nosaltres en això som més neutres. Respectem a la gent, vostès no ho fan. És la gran diferència entre vostès i nosaltres. Per tant, torno a repetir que Catalunya serà el que els catalans vulguin que sigui. En pau i harmonia, perquè no som gent de soroll i saragata. Gràcies. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en aquest cas, en aquest punt de governació, diu que és una moció de suport a la resolució del Parlament de Catalunya per l'exercici del dret a l'autodeterminació. No estem parlant, en aquest cas, de fer una proclamació unilateral d'independència ni coses d'estes. Bé, l'exercici del dret a l'autodeterminació, el Parlament de Catalunya l'any 89, tal com diu a la moció, ja ho va tirar endavant i no es va fer cap escarafall com el que ara s'està produint a nivell mediàtic espanyol i a nivell d'algun partit polític que considera que se rompe Espanya. En principi, ja l'any 45, en el que és l'Organització de les Nacions Unides, la ONU, ja considera que és un principi fonamental dels drets humans el dret a l'autodeterminació dels pobles. I així ho fa constar a la Carta de les Nacions Unides l'any 1945, ja al preàmbul i al seu article primer. Dir també que en estos 70 anys han sorgit més de la meitat de països que hi ha avui en dia al món. Per tant, Catalunya n'ha de quedar al marge com un país, com una nació, com una història que ha tingut en estos 1000 últims anys? Doncs creiem que no. I per tant, des d'aquí, des de l'Ajuntament de Roquetes, el que hem de fer és considerar i donar suport al que fa el Parlament de Catalunya. Sempre, des de l'any 1714, des de fa 300 anys, Catalunya ha intentat d'una manera o altra
intentar buscar l'encaix dins de l'estat espanyol o dins d'Espanya. Han hagut moviments regeneracionistes catalans per poder d'una manera o altra modernitzar el que era la cultura política espanyola. No oblidem, per exemple, que pel 1875, en la primera república espanyola, en la qual, efímera per cert, que va durar 6 mesos, perquè els governs, en aquest cas, els poders mediàtics espanyols, o els poders funcionarials ja van intentar carregar-se-la, que estava dirigida per catalans, en aquest cas presidida pel Pi i Margall. També, a finals del XIX, surt tot un memorial de greuges, en aquest cas, dient el que els estava passant als catalans al rei Alfons XIII, i que va voler d'una manera o altra ressorgir el que era el teixit empresarial català i ajudar-los. Tampoc se'n van sortir. Després també, després de l'any 1939, per tant, després del que és la dictadura franquista, en el moment en què el govern franquista necessita d'una manera o altra tirar endavant els seus projectes econòmics arran del Pla Marshall, justet el 1954 i 1955, entren els plans de desenvolupament, que per cert, aquests plans de desenvolupament estan fets per ministres catalans, no oblidem el Fabià Estapé o Laureano López Rodó. I també en aquests intents de regenerar Espanya, us ho dic als partits que consideren que els catalans no hem ajudat mai a Espanya, també des de l'any 1978 fins a l'actualitat, s'ha intentat modernitzar Espanya per a que d'una manera o altra fer-la el més democràtica possible i el més europea possible. Doncs bé, davant d'això, quina ha estat l'acció del govern de l'Estat respecte a les institucions catalanes? Doncs com aquell al burro, pega-li cops i endavant. Ho dic perquè a partir d'aquí hem tingut menyspreus, espolis, el 16%, del 9-10% del producte interior brut català, atacs constants a la llengua catalana al País Valencià, a l'Aragó, a Mallorca, que per cert avui han oficialitzat ja el nom de Mahón. Després, atacs constants a la convivència entre catalans i castellans, senyors de plataforma, en aquest cas en la gent dels immigrants que tenim avui en dia, etc. És a dir, l'estat espanyol només entén una cosa, que és Espanya és una nació amb una sola llengua i tot allò que sigui diferent que el tindreu bandejat i si pot ser aniquilat o anorreat, tal com estan demostrant-ho últimament els governs del Partit Popular. Lligat en això, estem en un moment de crisi, està clar, i per tant se considera que en un moment de crisi Catalunya el que no pot fer ara és ser egoista i intentar trencar l'Estat perquè això encara aniria més en detriment d'Espanya. Bé, vostès sempre tindran l'excusa si és època de bonança econòmica perquè és època de bonança econòmica, si és època de crisi perquè és època de crisi. El que sí que entenem a Catalunya és que si Catalunya està en crisi és perquè es deu a Espanya que està en crisi i per tant és Espanya que està abocant a Catalunya al desastre any sí, any també. I tinguem clar una cosa, estem en un moment de crisi perquè ens ho ha demostrat allò de la prova de l'algodón. És a dir, mentre hi havia diners, el tema de les balances fiscals no sortien a relluir perquè, mira, anaven arribant diners. Però en el moment en què no hi ha diners, llavors sí que es veu el clar despropòsit que ha hagut durant tots aquests anys de que la balança fiscal ha sigut totalment contrària als interessos econòmics catalans. I lligat en això, el que havia comentat abans el portaveu de Convergència i Unió, Gerard Gas, que totes les inversions en infraestructures cada vegada han anat a menys, ens trobem en un coll d'ampolla. Per tant, quina és l'única solució que tenim els catalans davant d'això, davant d'aquests atacs i d'aquests menyspreus? No en queda d'altre, senyors. Si realment som una realitat nacional, l'únic que hem de fer és demostrar-nos a favor del dret a l'autodeterminació. Este dret és un dret a decidir com han tingut tots els pobles del món i per tant seran, en aquest cas la població de Catalunya, si ho decideix així a les urnes, que un dia o altre voti a favor del dret a l'autodeterminació, senzillament per fer un contrast i dir com podem estar els catalans, millor en Espanya o sense Espanya. Això es decidirà en el seu moment. Per tant,
té més a favor de crear o de votar a favor de l'autodeterminació? N'hi poden haver molts, i per tant nosaltres, en aquest cas com a partits de representació d'obediència catalana, tenim l'interès o estem a favor de que a Catalunya se generi un procés d'autodeterminació per a que la gent pugui triar si vol o no pertany a Espanya. Si no vol, doncs no passarà res, com tampoc va passar al Quebec durant les 3 vegades que s'han convocat. I si es diu que sí, llavors es mirarà de quines maneres se pot fer d'una manera més amigable possible i veurem això què es pot fer. Tots els processos són incerts, està clar, però el que sí que ara trobem que és una certesa és que dependre d'Espanya ens porta a la ruïna. Per tant, res més, per part d'Esquerra. Bé, hi haurà, m'apareix que hi ha hagut demanda de paraules, tornem a iniciar un segon i últim bloc, un torn de paraules, per tant, tornem a començar pel representant del Partit Popular, senyor Llopis, té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Veig que els representants de Convergència i Unió estan ben doctorats, adoctrinats, informats i segueixen la política del seu president o el president de la Generalitat, que ne saben molt de manipular i falsejar dades i falsejar coses, ne sap molt i és molt hàbil, perquè jo no ho volia dir, però és que al final tenim que dir les coses. Com tots sabem, Convergència i Unió ara té un afer i està embolicat en el tema de les comissions d'investigació de sanitat i de les caixes, problemes judicials del cas Palau, el presumpte finançament de Convergència pel juí de Convergència i Unió, el cas de les ITVs, moltes coses. Convergència i Unió no apostava mai, no va apostar mai l'última campanya de les autonòmiques del 2010, no va apostar mai per la independència de Catalunya, no va apostar mai. Convergència i Unió és molt hàbil, El seu president Mas, o el president dels catalans, que és el nostre president, o el president, perquè vostè és d'Unió Democràtica de Catalunya, me sembla que d'independent al seu partit n'hi havia molt poquetets, molt poquetets, però molts poquetets. Ara resulta que ara els d'Unió Democràtica de Catalunya s'han fet independentistes. Això se ho pot creure un xiquet minudet, però Joaquín Llopis Colomina no. Això que quedi clar, no i no, perquè el burro quan més se renta, el cap més se l'embruta, això que quedi clar. Bueno, ara resulta que l'11 de setembre fan una manifestació política molt important, demanant la independència de Catalunya, una manifestació que jo, com a grup polític, estic orgullós, se va fer en una serenitat, una calma i sense que n'hi haguessin aldarulls. La gent va votar o va manifestar-se com vol lliurement perquè estem en democràcia. Jo ho trobo bé, la gent pot anar i fer el que vulgui, ho trobo bé perquè va ser cordial, va ser un acte d'un civisme total que va mobilitzar 1,5 milió de persones, tots ho sabem, però què fa Convergència i Unió? Convergència i Unió veia que el món se li tirava damunt, Convergència i Unió veia que ho tenia clar, no podia aprovar els pressupostos, se quedava tot solet al Parlament, sense els altres grups polítics no podia fer res que fem, muntem la independència de Catalunya, muntem unes eleccions anticipades i diem que volem ser independents, volem ser nacionalistes, catalanistes i volem una Catalunya lliure. Doncs no, això d'enganyar a la gent de Catalunya és enganyar al poble de Catalunya i sobretot la gent d'Unió Democràtica de Catalunya, que de nacionalistes no tenen res de res. Jo vaig dir-los una cosa. Com antes he dit, tinc amics que són republicans, d'Esquerra Republicana, nacionalistes, i els tindré. Però hi ha un partit que ha apostat sempre per ser independentista, nacionalista i vol Catalunya lliure. És un partit, que no el diré, està clar, que està representat aquí i que sempre ho ha dit. Jo des d'aquí el felicito perquè aquest partit no ha enganyat mai als catalans. Sempre ha apostat per la independència i per ser un partit que vol una Catalunya lliure. Dins de les meves opinions m'apareix correcte que cada un pensi com vulgui. Però el partit Convergència i Unió, torno a repetir, que no portava a la campanya l'independentisme, ara volem l'independentisme, no. El que volem és la majoria,
El que volem és poder governar Catalunya i així taparem un munt de coses que els catalans i les catalanes tenen que saber. Un munt de coses i un munt de falsetats i un munt de fraudes que hi ha, com a tots els partits. Però estem parlant d'un partit i estem parlant de Catalunya. I això és el que no té que ser ni té que ser. La gent, els catalans i les catalanes no poden ser enganyats d'esta manera. Han de ser una mica més coherents. Vostès, torno a repetir, són molt hàbils i estan molt ben ensenyats. Però la gent no és tonta. La gent no és tonta i li vaig a repetir, és que aquí tinc un munt de coses per a llegir que podem allargar-nos fins a les 3 del matí, no tinc cap problema, que les voldria llegir. Perquè Catalunya, l'any, n'hi ha Catalunya, com bé recordar, els interessos fluxos migratoris de treballadors espanyols que van tenir com a destinació Catalunya durant el segle passat. Aquest moviment va comportar que durant el segle XX arribessin a Catalunya 3 milions de persones emigrades, espanyoles, no emigrades, això està malament, espanyoles, d'altres poblacions. I que la població catalana passés de tindre 1.900.000 habitants a principis del segle a 6.100.000 a finals del segle. Aquest creixement va tenir una incidència especial en el període comprès entre els anys 1950 i 1975. Sense l'aportació de la gent de les altres comarques o comunitats espanyoles, Catalunya només hauria arribat als 2.400 habitants a finals del segle XX. Per tant, la diferència respecte als habitants reals seria de 3.700.000. Però bé, és que aquí després suposo que continuem parlant. L'atur català rep 5 milions d'euros en forma de prestacions d'atur. Això es pot financiar en els mercats internacionals perquè som el 12% de la Unió Europea. Si Catalunya se separa, tindria que pagar molt més per financiar el seu dèficit. La prima de risc espanyola és molt alta, però reconeix inclús el conseller d'Economia de la Generalitat, Andreu Mas-Colell, que Catalunya no té un banc viable més que Espanya. Jo no ho sé, però vostès ens estan reclamant 5.023 milions d'euros, que suposo que pel Fons de Liquiditat Autonòmica d'Espanya, si no els hem tingut, els tindrem. I jo, la veritat, jo busco el nostre grup municipal del Partit Popular de Roquetes i el nostre grup parlamentari del Partit Popular català, volem el millor per als catalans i per a les catalanes. Volem el millor. Volem que tinguin el màxim benestar possible. Volem que puguen anar a comprar i puguen pagar les hipoteques. I ara, en la bandera independentista i en tot això, no ho arreglarem, no ho arreglarem. Jo crec que hi ha coses més importants que no tocaven com ara en aquest moment. Però bueno, torno a repetir, el seu partit és molt hàbil i com estan governant vostès i el president de la Generalitat és vostre, ho pot fer i així ho farà. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, primer que tot dir que no entraré molt en debat perquè considero, com he dit abans, que això és una simple cortina de fum. Només contestar al senyor Gerard perquè s'ha dirigit al nostre grup i donar-li la raó en quan ha parlat del País Bàsic i Navarra, que poden estar millor que nosaltres. Potser és perquè han sabut fer les coses millor que nosaltres, però sí dir-li que ni un ni l'altre són independents. Després també ens ha parlat de la immigració dels anys 60. Per a nosaltres no es volia comparar la immigració dels anys 60 amb la que estem tenint ara. Per a nosaltres simplement era gent del mateix país, Espanya, que es desplaçaven d'una banda a l'altra, on hi havia faena, on podien anar a treballar i formaven part del mateix país i per a mi tenien tot el seu dret de desplaçar-se i per a mi no se l'ha de considerar d'immigrant, simplement una persona d'un lloc del mateix país que es desplaça a un altre lloc perquè allí ha trobat feina. Res més. Gràcies. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Una vegada més intentem transmetre que la moció que avui estem debatint aquí tracta sobre el dret a decidir. Per tant, nosaltres ens centrarem en aquest aspecte. I crec que cal també contextualitzar una mica el moment històric amb el que ens trobem.
És evident i és clar que hi ha un malestar dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya respecte a les relacions amb Espanya. I hi haurà altres motius i hi haurà altres aspectes que incidisquen sobre aquest malestar, però n'hi ha dos de molt importants. Un és aquest malestar, creiem que és fruit d'una política recentralitzadora del govern central, amb atacs constants i públics als signes de la identitat catalana, a les institucions catalanes, als seus representants, i aquesta política recentralitzadora i aquests atacs constants públics a través dels mitjans de comunicació bàsicament fomenten aquest malestar i distancien les diferents sensibilitats de cada un. I l'altre punt que també volem destacar que afavoreix aquest malestar dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya és la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya, un estatut votat al Parlament de Catalunya amb àmplia majoria que defensava i marcava qüestions bàsiques decidides per tots els catalans i per totes les catalanes. Per tant, aquests dos fets, la política recentralitzadora i la sentència del Tribunal Constitucional que talla aquells elements d'autogovern que s'havien intentat transmetre a través d'un estatut d'autonomia de Catalunya defensat per tot el Parlament català, aquests dos fets marquen bastant la realitat d'avui en dia. I aquesta realitat i aquest malestar que és palpable i que es manifesta entre els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya es va fer evident i es va escenificar amb una manifestació multitudinària el passat 11 de setembre, una manifestació pública, cívica, amb caire festiu, que tothom hauria de prendre com a exemple de que vam ser capaços els catalans i les catalanes d'anar a una manifestació respectant, sense que hi haguessin aldarulls, sense que hi haguessin destrosses, sense que hi hagués cap mal ambient, tot el contrari, un ambient festiu i reivindicatiu sobre la identitat catalana, i aquest malestar s'ha fet evident en aquesta manifestació, i el que tenim que fer els representants, tant en aquest cas els representants locals dels partits que tenen responsabilitats de govern, és atendre la voluntat dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Volem que es reconegui la realitat nacional de Catalunya i volem que Catalunya sigui una nació on es transmetin els valors de llibertat, igualtat, justícia, solidaritat, un país on l'estat del benestar sigui el més important, i pensem que la manera de poder donar veu als ciutadans i ciutadanes i així que els ciutadans i ciutadanes puguen canalitzar el seu malestar respecte a les relacions amb Espanya i amb Catalunya pugui ser defensant el dret a decidir, que és el que ens ocupa avui aquí, més enllà de totes les altres qüestions que s'han fet paleses. Per tant, això és una qüestió bàsica i el que defensem des del nostre grup municipal és que tinguéssim els catalans i catalanes aquest dret a decidir i que aquest dret a decidir el tinguéssim amb les majors garanties possibles. És a dir, que totes les opcions tinguin les mateixes condicions per defensar els seus postulats, que la ciutadania tingui suficient informació per poder exercir aquest dret a decidir amb suficient informació, i crec que no cal donar-hi més voltes a la moció. La moció és clara, parla única i exclusivament sobre el dret a decidir, que el tenen el poble, els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, i nosaltres, els que estem aquí, representants polítics, no tenim que fer altra cosa que atendre la veu de la ciutadania expressada, ja sigui en una manifestació, ja sigui en qualsevol mecanisme de manifestació i participació ciutadana, que és el més normal, el més lògic i el que faria que tot funcionés millor sense arribar a extrems que puguen distanciar i dificultar la convivència cívica de tots els ciutadans i ciutadanes. Per tant,
hauríem de ser capaços de defensar aquest dret, el dret a decidir, i que es fessin les majors garanties possibles. Per tant, sí que ens agradaria que quedés clara quina és la nostra opció, i per això votarem a favor d'aquesta moció que parla única i exclusivament sobre això. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula ara el portaveu de Convergència i Unió. Gràcies, senyor alcalde. Bé, dono la raó en el que ha dit Imma del Partit Socialista. Passa que aquí entrem en uns pantanals perquè un altre mos hi posa, perquè el senzill és defensar la moció, cada algú ja està. Però, clar, quan resulta que la primera intervenció ha sigut la del senyor del PP i ens ha començat a marejar la perdiu, doncs, bueno, el que no pots fer és callar, engullir, tragar i ja està. No? Doncs, per tant, el que has de fer és contestar. En quant, senyor Llopis, vostè i jo seguirem sent amics, suposo. No? Aquí cadascú defensa el que defensa i, en definitiva, en democràcia, això és el bonic de la democràcia, que cadascú pot defensar el que cregui convenient, sempre respectant els altres. El que sí que hi ha és una diferència substancial entre vostè i jo. Jo no m'altero i aconsello que vostè no s'altere tampoc. No li anirà bé per la salut, no li anirà bé per la pressió, i escolta, a la nit a sopar, després a dormir i ens un demà a treballar, perquè ni vostè o jo, almenys jo, de la política no hi vic, i suposo que vostè tampoc. Per tant, si no treballem, ho tenim xungo. Ha parlat de manipular. Home, que nosaltres ens digui que manipulem quan resulta que vostè, el primer que ens diu, o no si el primer, els segons, que la gent no cobrarà les pensions, que els funcionaris no cobraran les seues nòmines, que jo no sé qui manipula aquí. No sé, claro. Vostès practiquen la política de la temor, que diuen allà baix, entén? Jo penso que això no és honest, cadascú que es posa el que hagi d'exposar i qui més de pela més de menja. Però, clar, no ens pot acusar a nosaltres de manipular. Si vostès no tinguessin ganes de manipular, doncs publicarien les balances fiscals, per exemple, que fa un any que no es publiquen. Publiquen cap. Sap per què no les publiquen? No ho sap, o sigui, ho sap, se ho calla. Doncs perquè les balances fiscals diuen el que diuen. I clar, aquí hi ha un refrany que diu que canten números i callen barbes. Si publiquem les balances fiscals, ens sabrà el plomero, i a partir d'aquí potser haurem de justificar lo injustificable. Val més agarrar, fotre la gent en berlina, tothom ha temorit, i escolta, la temor paralitza, i vostès el que volen és paralitzar. Però clar, el poble de Catalunya s'ha començat a fer gran, i comença a saber el que vol, o no, però és que el que demanem, escolta, un referèndum que ja es farà, no és d'avui per a demà, ja es farà. I si vostès són capaços de convèncer a la gent de que tots els que estan per la independència o per un país propi estan equivocats, doncs tranquils, el referèndum serà favorable a la gent que no vol la independència, i si la gent pensa diferent, doncs ja sortirà el que ha de sortir, i en definitiva el que crec que s'ha de fer és respectar-ho. Després ha parlat de problemes judicials. Jo penso que aquí no toca el pet al veure, parlant en plata. Problemes judicials, vostès, si entrem en aquesta dinàmica, jo penso que són dels que més han de callar, perquè si m'on anem aquí els veïns, passant el riu Sénia per avall, escolta, a porrinyo, com diem aquí, remena escapça d'una reu, Per tant, no entréssim en això, que... Diu, en todas las casas cocinabas y en mi casa, o en todos los sitios cocinabas y en mi casa carretadas. O sigui que tots, tots. I en definitiva, per això està la justícia. Per a fer justícia i el que l'hagi fet que la pague. Jo soc partidari d'això, que l'hagi fet que la pague. Perquè al contrari crea frustració i animadversió contra la política i no ens beneficia a ningú. Perquè total nosaltres de polítics, de poble, i aspiracions, jo per almenys cap més. Després ha parlat
que el burro, com més se renta el cap, més s'embruta. Això no sé si ho ha dit per mi, però suposo que no, però de tots modos... Li dic jo que no, és un refrany que ja ho he entès, no ho he dit per ningú. Ja ho he entès, però si ho hagués dit per mi, de tots modos li he de dir que... Li tinc un gran respecte i no... El meu cap té una diferència al de vostè, que si em faig una mascara me se veu quan surto de casa des de Tortosa. O sigui que per això li dic que suposo que per mi no ho ha dit. Després mos parla de que Unió ha sigut mai independentista, no sé què. Sap quants anys té Unió com a partit? Doncs té més de 70 anys. I els estatuts fundacionals del partit, sap el que diuen? Doncs li aconsello que se'ls llisga. Li aconsello que se'ls llisga. I mira si se'ls ha de llegir, que sap qui és el president de l'Associació Catalana de Municipis per la Independència? El senyor Vila de Badal, alcalde de Vic, d'Unió Democràtica de Catalunya. No vull fer carreres en ningú, jo, Sent? Jo no vull fer... Bueno, jo no sé si el fotran fora o no el fotran fora, això és el que diu vostè, ja en parlarem, que jo adivino no ho soc, entén? Sí. Temps dona la raó qui la té. Jo no ho sé, jo una bola de vidre i passar la mà per damunt, què passarà? Aquí encara no hi arribo. Després parla, diu, van anar 1,5 milió de persones a la manifestació, això ho sabem tothom. Home, doncs ho felicito, perquè del Partit Popular l'únic que deu saber és vostè. Ho felicito. No, doncs ho felicito perquè l'únic que ho deu saber del Partit Popular és vostè. Perquè si és la del govern, la delegada del govern, penso que parlava de 600.000, no sé, igual m'equivoco, igual n'eren menys. Si és l'altre, 4 i l'astròleg. I vostè deu ser l'únic del Partit Popular que reconeix que van anar 1,5 milió de persones. Després parla de que si estem adoctrinats. Mira, jo no m'he portat res escrit. Res. Veig que vostè aquí damunt s'ha portat l'argumentari. L'anagrama del partit. O sigui que d'alliçonat res. Què passa? Que un està informat, veu les coses, i a la millor moltes coses les que dic aquí, a la millor el meu partit, n'hi hauria alguna que no estaria d'acord. Però jo les dic perquè les penso. Jo d'argumentari n'hi ha un. I cregues que el correu electrònic se torna loco, Cauen com a mosques els argumentaris. Com a mosques cauen, i més ara. Doncs jo no me n'he portat cap, perquè el que dic ho crec, no m'he de llegir res. Perquè a més el problema de llegir pot passar com a vostè, que es posa a llegir i s'embolica, no quadra els números. No és una crítica, però vull dir, s'ha fotut a llegir i ens ha parlat de 5 milions d'euros, de no sé què, avui 5 milions d'euros, aquells, com aquell que diu, se'ls fot un en un got d'aigua. Segur que és un llit, no li parla de tot això, I després ens parla del fons de liquiditat. Home, a veure. El fons de liquiditat d'on surt, pregunto jo? Madrid? Sí, claro que surt de Madrid. I la Hacienda Publicant està a Madrid. Home, claro, el fons de liquiditat ve molt a fer a Madrid, perquè si resulta que nosaltres paguem els nostres impostos i se'n van allà, doncs és lloc que quan els necessitem, doncs ens faciliten els diners que necessitem, com ens faciliten a nosaltres, i els faciliten als valencians, i els faciliten que primer només n'eren 2 i ara són tot l'immundi. Doncs és lògic, els diners han de sortir del puesto que s'envien. No, però és que si m'ho envien 5.500, segons els números que jo tinc, que també no li he dit si són veritat o mentida, perquè això para gustos colores, però per almenys tothom parla d'aquestes quantitats, estem parlant de 16.000, i m'ho envien 5.500, encara ne quedarien 11.500 penjats. I després estigues tranquil. La independència, en cas de que sigui, no serà ni per demà ni per després demà. I segurament el seu partit, o el que substituïsca, o el que arriba, s'hauran de tornar a sentar. Perquè, en definitiva, el diàleg està a la solució de les coses. El problema que avui tenim surt per una falta de diàleg per part del govern central. O sigui, anem a demanar una cosa i mos fota la porta als morros. A partir d'aquí, el que no es pot dir és tu calla i paga. Home, no. Tu calla i paga, no. Tinc dret a fer altres coses, suposo. No pagar i callar, que això ja fa un munt d'anys que ho fem. Això no és cap novetat.
Quan a vostè he acabat més o menys, i de bon rotllo, que consti, de bon rotllo, que diu la joventut. Vostè i jo, després, si convé, anirem a fer una cervesa, que vostè ho sap. Però casa que hi ha coses que el meu estómac no les pot pair, perquè després em vaig a casa i m'he de prendre un omeprazol, i clar, he de dir les coses. Quant al senyor de Plataforma per Catalunya, només dues coses. En definitiva, la independència és el clam d'un poble, em torno a dir el mateix, no és ni per avui ni per a demà. En definitiva, el que estem demanant, en principi aquí ja no és la independència, sinó que el que demanem és un referèndum, que en democràcia, jo ho veig lògic, demanar un referèndum. El que no es pot tallar les ales a la gent. A partir d'aquí, el dia que aquest referèndum se produís, que no serà ni demà, ni després demà, ni l'altre, ni el de més allà, doncs cadascú, d'acord amb les seues idees i el convenciment que tingui, ja votarà en conseqüència. No passa res, és que no es pretén barallar-se amb ningú, no pretenem barallar-nos amb ningú. Com diu la joventut, anem de bon rotllo. Que les nostres idees, per descomptat, que són tan vàlides com les que pugui tindre vostè o aquell senyor d'allà o el d'acollar. Per tant, l'únic que volem és que es produïsca una consulta al poble i el poble decidisca. I si estan verdes, doncs ja maduraran, i si estan madures, doncs procurarem escollir-les, res més. Després ha parlat del tema de la immigració. En cas que Catalunya sigui independent, no hem de posar cap de frontera. No es pensi que quan arriba aquí baix al canal, al riu Sénia, allà està la barrera... No, escolta, no. Que vostè per anar a França no passa cap de frontera, passa cap barrera. No. No. Per anar a qualsevol país que està dins la Comunitat Econòmica Europea, vostè passa cap barrera, li posen cap pega, per no tindre ni que canviar moneda. Tan senzill com això, si l'únic que demanem és això. Escolta, i en frontera en Espanya no han de posar cap. Al contrari, sí que el resto d'Espanya han estat que si boicotejarem els productes catalans, que no és cap novetat, que ja ho han fet altres vegades. Bueno, doncs escolta, en veus de beure cava, si tiren collons, veurà la viuda que, clar, però clar, una botella de cava val 10 euros, una botella de viuda del got val 36 o 40. A partir d'aquí, qui més ne pela més ne menja, clar. Les coses són com són, entén? Per tant, no mos volem barallar amb ningú, no pretenem crear fronteres, no pretenem canviar l'idioma de ningú. Escoltem, no. Senzillament pretenem ser un altre país d'Europa. I això, si Espanya no ho permet, doncs serà perquè ells les seues raons tindran, perquè és que jo no les acabo d'entendre tampoc. Si resulta que mos porten a les costelles en el desempleo, mos porten a les costelles en les pensions, mos porten a les costelles en un corda, damunt som una mosca cojonera que no parem de tocar allò que no sona. No hi veig lo mal de desfer una gran llei libre, jo no li veig, és el problema. Que no podem ser veïns com som els francesos. I hi haurem un bon veïnatge. És que no, jo no hi veig l'animadversió, no la veig per cap puesto. Salvo que algú tingui uns interessos ocults, que jo crec que sí que n'hi ha, però si és així, que els explica. I per lo menos la gent sabrà que atendre's. Res més, gràcies. Molt bé, gràcies a tots. Crec que ja s'ha debatut àmpliament aquesta proposta, per tant passarem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aproven per majoria amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió i Partit Socialista de Catalunya i el vot en contra del Partit Popular i Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia i dins també de l'àrea de governació, aprovar si procedeix al·legacions de l'Ajuntament de Roquetes al Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Ben sense antecedents es proposa al ple adopció del següent acord, sol·licitar
que se admita este escrito sea unido al expediente de referencia, se otorga la condición de interesada en esta tramitación a la entidad firmante y se tengan por planteadas las anteriores manifestaciones al respecto del trámite de información pública del expediente titulado Propuesta de proyecto del Plan Hidrológico de Cuenca en la parte española de la demarcación hidrográfica del Ebro, resolviéndose la adjudicación de un caudal ecológico al tramo final del río Ebro que garantice de forma inequívoca la viabilidad de los ecosistemas naturales y las actividades humanas tradicionales asociadas. Bé, per fer una mica d'història, el 12 de maig de l'any 2012, d'este mateix any, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre va sotmetre a informació pública la proposta del que es diu Projecte de Pla Hidrològic de la Conca de la demarcació hidrogràfica de l'Ebre. Van establir també un període de delegacions que s'acaben el proper 12 de novembre i per això des de l'Ajuntament de Roquetes avui portem a aprovació aquestes al·legacions, unes al·legacions que són les que presentem nosaltres, que han elaborat els tècnics i juristes els que hi han encarregat la plataforma en defensa de l'Ebre, aquest treball, però també ahir se va presentar al Departament de Medi Ambient Amposta també una proposta de dictamen per a que la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, encarregada pel Govern de la Generalitat de Catalunya, presentés també al·legacions en este pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. Tot ja és conegut de tothom que la proposta en concret de cabals ambientals, que seria l'aspecte més impugnable i que des de les Terres de l'Ebre no podem acceptar de cap manera, són la proposta de cabals ambientals que en este pla de Conca se volen dur a terme. Des de les Terres de l'Ebre ja s'han manifestat molta gent, partits polítics, societat civil, plataforma i ara també el mateix govern de la Generalitat. Entenem que aquest pla hidrològic de la Conca de l'Ebre conté moltes deficiències tècniques, moltes omissions i en alguns aspectes també vulnera la directiva marc de l'aigua. Tot per a poder determinar uns cabals que són del tot insuficients per a garantir el futur del tram final del riu Ebre i sobretot del delta de l'Ebre. No ho llegiré tot perquè evidentment és molt llarg, però en tot cas sí que faré unes petites consideracions. Per exemple, en la identificació i delimitació de les masses d'aigua, els criteris que segueix la proposta de la normativa del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre, en els seus articles 2 i 3, en què s'identifiquen i delimiten les masses d'aigua superficials i subterrànies, no s'ajusten, i així es diuen aquestes al·legacions, i ho diuen tant els tècnics que per un costat van treballar el document de la Plataforma en Defensa de l'Ebre com els tècnics als que el Govern de la Generalitat va encarregar-ho, que són diferents, diu que la identificació i delimitació de les masses d'aigua no s'ajusten estrictament als criteris operatius del control i la gestió de les masses d'aigua, ni s'ajusten en alguns casos a la normativa vigent en matèria de delimitació del districte de conca fluvial de Catalunya. Per tant, aquí ja abans parlàvem d'incompliment de les lleis i en totes aquestes al·legacions, si ho llegim de forma detinguda, veurem que aquí les lleis s'incompleixen de forma flagrant. La primera de les quals ja és l'incompliment del plaç en què s'havien de presentar este pla hidrològic de la Conca de l'Ebre a la Brussel·les, que s'acabava l'any 2009 i encara avui estem discutint les al·legacions. També es parla de les zones protegides o no es parla de les zones protegides al Pla Hidrològic Nacional i al Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre, i una de les al·legacions que precisament se fan aquí i diu de forma molt clara és que el projecte del Pla Hidrològic de l'Ebre no inclou explícitament en el document normatiu del pla les zones protegides. Per tant, una altra vulneració. Després també, i vull recordar que a les Terres de l'Ebre el delta en concret com a zona protegida ho és en un percentatge altíssim i no cal enumerar les diferents normatives europees que hi ha per a la protecció del delta de l'Ebre perquè en són moltes, però estan totes reflexades i molt ben especificades a les al·legacions que avui aprovem. Després també sobre els cabals ambientals, que és el que havia dit
al principi. Fa tota una sèrie, les diferents al·legacions, tant de les de la Plataforma Defensa de l'Ebre, que són les que aprovarà l'Ajuntament, com també les que ha elaborat el Govern de la Generalitat, fa tota una sèrie d'explicacions des del punt de vista exclusivament tècnic i científic, i al final, un paràgraf que al final diu: en conseqüència del contingut analitzat al respecte de la proposta de cabals ecològics continguda al Pla Hidrològic de l'Ebre, es conclou que aquestes no s'ajusten als criteris tècnics establerts a la Instrucció Tècnica de Planificació Hidrològica, ni tenen en compte la preservació de la funcionalitat dels principals elements pels quals es regeix l'ecosistema deltaic del riu Ebre per assolir i mantenir-se en bon estat, per la qual cosa no són acceptables ni poden ser considerats com a cabals base en el procés de concertació tal com es contempla a l'article 10 del text normatiu que proposa el Pla Hidrològic de l'Ebre. També un altre apartat important que es parla a les al·legacions, tant d'unes al·legacions d'uns o dels altres, i en quant a la delimitació de les masses d'aigua, que a la identificació a l'estat de les masses d'aigua, també es deixa molt clara que l'anàlisi que s'ha realitzat s'està incomplint la directiva marc i d'instrucció de planificació hidrològica, que fixa 4 indicadors fonamentals per a determinar l'estat de les masses d'aigua. Dels 4 indicadors, el Pla Hidrològic de l'Ebre només en té en consideració a 2, els més senzills, els més petits i el que menys influència tenen sobre el riu. Per exemple, i és flagrant l'incompliment de la normativa marc d'aigua, que en relació a l'estat de les masses d'aigua no té en compte els peixos, quan és l'indicador més important que hi ha un riu ja per tal de saber el bon estat o no de les masses d'aigua. Doncs el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre no té en compte els peixos, i això està recollit tant en les al·legacions de la plataforma com en les del govern català. Després també es parla de la gestió de sediments i cabals sòlids, una altra qüestió importantíssima de cara al manteniment del propi delta de l'Ebre. I diu: la proposta del projecte del Pla Hidrològic de l'Ebre no aborda de manera suficient ni satisfactòria en relació a les necessitats i interessos del territori corresponent al tràmit del final de l'Ebre dues matèries d'importància cabal com són la gestió de sediments i els cabals sòlids. Tampoc ne parla, i així es denuncia, tampoc ne parla el Pla Hidrològic de l'Ebre. Per tant, són molts d'aspectes que aquest Pla Hidrològic de l'Ebre incompleix, ja dic, a banda d'omissions que no es tenen en compte, a banda d'eficiències que hi ha en les dades recollides, també hi ha vulneracions clares de la directiva marc de l'aigua. És per tots aquests motius, i finalment també dir que no estem d'acord amb el cabal que es proposa per a l'Ebre en el seu tram final, que són de 86 metres cúbics per segon en el seu pas per Tortosa, o 105, apareix que és, durant 2 mesos de l'any. Són encara menys de l'actual normativa que estableix els cabals ambientals de l'Ebre i, per tant, i molt lluny dels estudis que la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre va elaborar i que fixava uns cabals clars tant per a anys secs, tant per a anys de pluviositat mitjana com per a anys de molta pluviositat. Per tant, com queda molt lluny d'aquell cabal que va determinar la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre i creiem, en tot cas des del govern municipal, que són els estudis que s'haurien de tindre en compte per tal de tirar endavant aquest pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, des del govern presentem aquestes al·legacions i ja deixem clar que les votarem a favor. A partir d'aquesta exposició obrim un altre torn de paraules per a que cada grup pugui explicar la seva opinió respecte i el vot que decidirà respecte a aquestes al·legacions. Té la paraula el portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Em sembla que fa un parell, 2 o 3 mesos, el nostre grup municipal del Partit Popular català de Roquetes es van posicionar a favor de que
s'incrementés, si podia ser, els metres cúbics per segon. Així ho volem i així ho votarem, vamos. Perquè creiem que és un bé, quan més aigua pugui baixar pel nostre riu, pel nostre estimat riu i el nostre delta, és un bé per a tots, per a l'agricultura, la pesca, sobretot la pesca, claro, i per al nostre turisme. O sigui, sempre dic que nosaltres defensarem el nostre grup municipal de Roquetes, del Partit Popular, sempre defensarà el millor per als interessos de la nostra gent, de la nostra comarca, i per això estem, per a servir a la gent d'aquí que ens ha votat. Gràcies. El nostre vot serà a favor. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, només afegir que el senyor alcalde ja ha fet les explicacions pertinents i ja ens ha explicat el que presenta aquí la Plataforma en Defensa de l'Ebre i, evidentment, el nostre vot també és favorable. Gràcies. Té la paraula el Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors, per marcar la intenció de vot. Votarem a favor i votarem a favor en el mateix ímpetu que ens agradaria que s'estimessin aquestes al·legacions a la CHE, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i que d'una vegada per totes no tinguéssim en compte altres motius, sinó que els motius i les justificacions fossin sempre medioambientals i de subsistència, seguint uns criteris lògics marcats per Europa i determinats així per tècnics i juristes. Per tant, esperant que aquestes al·legacions s'estimen i que siguin profitoses i que sigui en definitiva el millor per al riu, per al delta i per a l'Ebre, votarem a favor, tot i que tenim els dubtes. Esperem que sigui així, però el cor ens diu una cosa i el cap ens diu una altra. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Gràcies, senyor alcalde, més que res per posicionar el nostre vot, que serà a favor, perquè creiem que és unes al·legacions que van en benefici del que són les nostres Terres de l'Ebre. Per tant, si van en benefici de les Terres de l'Ebre, van en benefici de la gent que les habiten, que en definitiva la política és el servei a la gent que habita el territori. Gràcies. Molt bé, per tant, després d'haver exposat tots la intenció de vot, passem a votació. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia, control dels òrgans de la corporació, dona compte de la relació de decrets d'alcaldia següent. El decret número 7, que va del número 527 al número 587. El següent punt dona compte de les actes de les juntes de govern següents, de les juntes de govern local següents, la número 32/2012 de 18 de setembre, la número 33 de 25 de setembre, la número 34 de 2 d'octubre, la número 35 de 9 d'octubre. Mocions de control, no em consta que s'hagi presentat cap moció, i l'últim punt ja de l'ordre del dia, pregs i preguntes. Si hi ha algun prec o alguna pregunta, no hi ha cap prec i cap pregunta, però en tot cas sí que tinc que contestar una pregunta que en el ple anterior el regidor de Plataforma per Catalunya em va fer. Vaig dir que preferia consultar les dades que hi havien a l'Ajuntament per tal de contestar-li amb més exactitud. El senyor Jesús Fernández feia referència a una llicència d'obres, a una llicència urbanística que s'havia atorgat a una persona i en quin sentit va preguntar en quin sentit s'havia atorgat. Concretament va preguntar quina diferència hi havia en aquella sol·licitud per a que a aquesta persona se li bonifiqués un 50% i si la persona que ho demanava se li bonificava per ser immigrant i per això preguntava. La contestació que li faré és a aquesta persona se li va fer una bonificació perquè va sol·licitar un permís d'obres i de restauració, em sembla que era, i aquest permís d'obres se li va aplicar aquesta bonificació perquè figura, és una rehabilitació integral d'habitatges i se feia a la zona de casc antic. I per tant, com les nostres ordenances diuen, se bonifiquen en un 50%. I es bonifiquen en un 50%
sigui que sigui el roquetero o roquetera de Roquetes o persona que viu a Roquetes, sigui que sigui. Per tant, la bonificació és per la zona on feia aquesta rehabilitació integral i no per ser d'un color, d'un altre, per tindre una religió o tindre una altra, ni perquè des de l'Ajuntament de Roquetes s'estableixen diferències o privilegis si són immigrats o no són persones immigrades. Per tant, queda molt clar que la bonificació del 50% a aquesta persona va ser única i exclusivament perquè així queda reflexat a les ordenances municipals i així se li va aplicar com a qualsevol altra persona que rehabiliti o construïsca un habitatge en la zona delimitada com a casc antic i tradicional. Contestada aquesta pregunta, me sembla que ja està tot i per tant, abans he preguntat si hi havia alguna pregunta. Jo crec que... Jo no sé dir errònia, si és errònia o no, però consta en acta. Vostè va dir, jo he estat revisant les 10 últimes juntes de govern, mirant les sol·licituds d'ingrés iguals, com aquesta, en les quals no he vist cap tipus de bonificació. L'únic que diferencia aquesta sol·licitud és que la diferència en aquesta sol·licitud és que la persona que la demana és immigrant. I veiem que aquí hi ha una bonificació del 50%. Això és correcte, en el que vostè ha dit, que nosaltres havíem dit que si es donava per ser immigrant. En cap cas vaig dir, simplement vaig donar una dada més. És que això, diu això. Això diu el que diu. Vostè va dir, l'única diferència en aquesta sol·licitud és que la diferència en aquesta sol·licitud és que la persona que la demana és immigrant. I veiem que aquí hi ha una bonificació del 50%. Vostè fa l'esment que és una persona immigrant. Com? No. Ja li dic jo que per ser immigrant no es dona cap bonificació. Ja li he dit jo que a Roquetes no hi ha diferències ni privilegis per ser immigrants o no, i que a Roquetes les ordenances fiscals s'apliquen a tothom per igual, siguen d'aquí, siguen d'allà. A les ordenances fiscals se diu que la bonificació que es dona és per fer-ho en zona antiga i tradicional. I jo li dic que no es fa per ser immigrant o no, com vostè insinua, i diu de forma molt... La seva pregunta textual és que l'única diferència que veu en aquesta sol·licitud... Això és una dada que jo vaig donar per si vostès podien així saber de quina llicència em referia. Una dada que vaig donar. No, la dada que vostè va dir era en l'apartat de llicències urbanístiques, en el punt 4.2 hi ha una sol·licitud de llicència urbanística. La dada concreta d'on estava aquesta llicència ja la va donar. Després va fer el matís de si aquesta sol·licitud era perquè era una persona immigrada. Li dic que no. Li dic que no és per ser immigrat. No hi ha ni diferències ni privilegis. Aquí es tracta tothom igual i les taxes s'apliquen per a tothom igual. Siguen del color que siguen de la creença que siguen i siguen el que siguen. A tothom se tracta per igual, perquè tothom té els mateixos drets. Tothom que viu i treballa a Roquetes i té una casa a Roquetes i paga els impostos a Roquetes té els mateixos drets i els mateixos deures i des de l'Ajuntament així s'aplica. Molt bé, aclarit aquesta qüestió, ja hem de dir que s'ha acabat el plenari i ja no cal fer la pregunta si algú del públic vol dir alguna cosa perquè avui no hi ha ningú de públic. Per tant, moltes gràcies i bona nit. This is Radio 4. 1987-2012. Antena Caro, 25 anys de ràdio.